També a Eivissa s'han detingut 3 homes i una dona per un delicte de tràfic de drogues. Segons la Policia Nacional, gestionaven una plantació de marihuana ubicada en un vell magatzem de gairebé 300 metres quadrats. S'han intervingut gairebé 700 plantes de marihuana i 12 quilos de fardells envasats i preparats ja per a la venda. Els agents també hi han confiscat eines per a la producció de la planta. Igualment han pogut constatar que en el mateix magatzem hi havia un habitacle on vivien 3 dels detinguts.